Enrique Casterà Macià significa el bronze que bateja el cor de la ciutat d'Alzira. Hi ha artistes que decoren una ciutat, però hi ha uns altres que molt més que decorar una ciutat aconsegueixen fundir-se amb el seu ADN. Parlar d'Enrique Casterà Macià no és només repassar una biografia brillant, és reflexionar sobre una ciutat com cuida o descuida aquells que la van engrandir. Nascut en Alzira en l'any 1910, escultor de vocació, Casterà va ser un creador incansable, posseïdor d'un profund coneixement dels materials i d'una sensibilitat artística que va traspassar les fronteres. Per això va ser possible que arribara a la presentació del seu poble, especialment una exposició en el Museu Municipal d'Alzira, conegut com el MUMA fa ja alguns anys. A més de la presentació de la seva biografia, Enrique Casterà Macià, com a escultor alzireny, escrita per l'historiador Bernat Montagut, que només no va ser un acte que feia justícia literària, sinó que va ser un retrobament necessari en un d'aquests gegants de l'art valencià del segle XX, com va ser Enrique Casterà Macià, ja que no va ser només un escultor de gabinet i silenci, no? Fou un mestre de la forma, en un sentit més físic que rotund de la paraula. La seva trajectòria és el reflex d'una vocació meravellosa, que començà en l'Escola de Belles Arts de Sant Carles i que va aconseguir arribar a l'Olímpic Nacional amb el Premi Nacional d'Escultura. Però més enllà dels guardons, Casterà sempre va ser definit com un obrer de l'art. El seu trasllat a Madrid en l'any 1950 no fou un adeu al seu poble ni a les seues arrels, sinó una expansió d'un taller que va arribar a emplear a més de 15 artesans especialitzats. Des d'aquell estudi, Casterà projectà especialment al món una visió de l'escultura on el rigor anatòmic i la sensibilitat espiritual caminaven de la mà. Va ser capaç de reproduir amb expressió milimètrica la Dama d'Elx per a certàmens internacionals, com de dotar d'una humanitat especial en els seus Cristos i Verges, com el innovador Crist de Calcuta i l'entrada triomfal de Jesús de Jerusalem en Albacete. En Alzira, on el seu llegat és molt valiós, no podem entendre la nostra filosofia urbana sense el moviment al rei Jaume I, una peça d'una força tècnica que sembla contindre l'alè especialment en cada plec de la seva vestidura de bronze. La seva imatgineria religiosa fugia de l'excés barroc per mostrar eixe desgast físic, l'edat i la fatiga, recordant-nos tot lo sagrat, ja que l'artista alzireny sempre pensava per allò més humà. Eixe era el seu pensament, la humanitat d'Enrique Casterà. Avui podem dir que el seu llegat, custodiat en el MUMA, és gràcies a una donació pòstuma que permet que qualsevol ciutadà alzireny puga traure el cap al taller d'un geni, entre molts, que avui estan ahí exposats els seus esbossos, que fan, sobretot, eixe olor a l'esforç i al fang. Enrique Casterà va morir a Madrid en l'any 1983, però Casterà mai va oblidar el seu poble. Eixe jove de la Ribera Alta que bevia en un bloc de marbre i en un tronc de fusta una ànima esperant a ser alliberada. Nosaltres, des de l'Associació de Comunicació Social d'Alzira, volem dir que Enrique Casterà no és només passat, és memòria viva d'Alzira i, sobretot, ens ha deixat conèixer la seva obra, que és conèixer-nos també millor a nosaltres mateixos.